una cosa és societat i l'altra és política. Penso que aquí hi ha una divisió abismal. D'una banda, la gent del carrer, la idea que s'ha de votar per poder decidir què vol ser de gran, això comença a calar a Madrid. No parlo de Madrid, parlo d'Espanya en aquest cas. O sigui que una sensibilitat per decidir d'una vegada per totes solucionem això als carrers de Madrid se sent, i cada vegada més. Una altra qüestió és la classe política, que aquí no hi entra, que aquí hi ha uns interessos polítics d'uns i altres i unes maneres de diagnosticar quin és el problema molt diferents, segurament massa diferents. Moltes vegades el problema és que la lectura que es fa a Catalunya de tot aquest procés és una i la que es fa a Madrid o la que es fa des del govern espanyol no té absolutament res a veure. O sigui, què passa? Que em sembla que estem d'acord que a Catalunya hi ha un clam que és molt important, que és un clam de la societat, i aquí uns partits polítics hi pugen i el lideren o l'intenten liderar. Què passa? Que la visió des del govern espanyol és que això és un joc polític, que no té cap mena de recorregut a través de la societat, o que en tot cas aquest recorregut no representa ni molt menys la meitat o més, o potser una mica menys, del que estan parlant els ciutadans. Quina és la seva conclusió de tot això? Doncs que en les últimes eleccions el Mas perd representativitat, però ells no sumen que l'un més l'altre, més l'altre, més l'altre, arribes gairebé a les 2/3 parts del Parlament de Catalunya. Per què? Perquè sempre pensen en el joc partidista, i ho fan dos grans partits, que són dels més importants que hi ha a Europa. D'entrada el primer, que és el PP, que és qui té més militants de tota Europa i que òbviament es deu uns interessos electorals, i tot el debat de Catalunya no passa per aquests interessos. L'altre és el PSOE, que és un partit amb molta història, que són 100 i pico d'anys, i que juga al mateix joc. I la unitat d'Espanya per ells ha de ser un vèrtex de tota la seva acció de govern. Moltíssims. Mira, l'altre dia, això no ho traureu ni en pintura, però potser us ajuda a contextualitzar. L'altre dia ens vam trobar en una situació que érem 9 periodistes catalans, sopant, amb una terrassa d'aquestes tancades, feia fred, era hivern, i ens vam començar a caure olives. Ens queien olives i pinyols que no sabíem d'on venien. I al 6è llançament vam veure que eren 2 noies que ens estaven agredint amb olives perquè estaven parlant català. Allò va generar un debat amb tot el restaurant i aquelles 2 noies van quedar soles. D'entrada nosaltres el que vam fer va ser ridiculitzar-les, aplaudint-les, i la resta de la gent va estar amb nosaltres. Llavors de cop i volta trobava gent que dius, no, vosaltres parleu amb el que vulgueu, sou lliures, només faltaria, i llavors això et porta a parlar del dret a decidir i, bueno, votem, sí. Hi ha aquesta consciència que s'ha de votar. Una altra cosa és si ha de votar només Catalunya o ha de votar tot l'Estat, que això també porta per molt. Internacionalment, quan un territori s'ha escindit d'un país, han votat aquell territori. Això ha passat a tot el món, o pràcticament a tot el món. El dret internacional també diu el que diu en aquesta qüestió. Espanya sosté que, en tot cas, hauria de ser tot Espanya qui votés. Espanya sosté, no, el govern espanyol sosté. Llavors, jo a vegades soc del parer de dir votem, però votem tots, si no ens ho deixeu fer. Al final, si tens un referèndum que el tens territorialitzat, per molt que Espanya et digui que no, que és obvi que dirà que no te'n pots anar perquè tens una part molt important de la riquesa, tu saps que si el tens territorialitzat, que en aquella zona ha votat tanta gent, al final ja tens una consulta feta. I això pot ser tan legítim com una consulta on no voti tota Espanya. I amb el dret internacional saps que amb el 50% dels vots va just, però amb un 55% dels vots pots arribar molt lluny. I com a mínim la legitimitat internacional ja la tens. Aquest és el perill de fer una declaració unilateral d'independència, que llavors et quedes mort perquè ningú et vol donar res, et vol ajudar, ningú et consultarà mai res i com a país quedaràs totalment aïllat del món. Aquesta consulta de l'estat espanyol és política ficció o hi ha alguna esperança? No, és política ficció totalment. A veure, aquí hi ha un altre tema. Els grans poders de l'Estat tenen por a consultar depèn de què. Tenen molta por. Els hi fa por. O sigui, unes eleccions creuen que són suficients per poder anar tirant i per poder anar governant amb una Constitució que és insalvable, que no té res, amb un Tribunal Constitucional que òbviament és seu, perquè els càrrecs són excàrrecs polítics, són jutges vinculats d'una manera flagrant amb cadascun dels partits polítics. Llavors, vulguis o no, és el xiringuito de dos
amb un bipartidisme que ha existit durant dècades a Espanya i que ara això es comença a trencar. Però això es comença a trencar a favor d'alguns partits que també s'apunten a aquest carro. Per tant, la situació tampoc servirà per poder anar una mica més enllà. No? El PP té diversos problemes per poder ajuntar tota la dreta. El gran èxit del PP d'aquests anys i el gran èxit de l'Aznar és que totes les dretes espanyoles van arribar al mateix punt. Llavors, què li passa? Que ha d'intentar fer equilibris constants amb 3 o 4 temes perquè no li marxin vots. No només el tema Catalunya. Tema Catalunya, tema terrorisme, tema avortament, n'hi ha uns quants. Llavors, el PP què intenta? Intenta representar tot l'espai de centre-dreta fins a l'extrema dreta precisament per assegurar-se majories absolutes com les que ha tingut aquests últims anys. No? Llavors, jo entenc que el bipartidisme queda trencat, però no queda trencat perquè es desfaci la dreta, sinó queda trencat perquè l'espectre electoral cada vegada és més immens i perquè hi ha un problema amb els governants, hi ha un problema de corrupció, i llavors aquí al mig hi ha tot el tema Catalunya. Ja sabem quina serà la posició del PP amb el tema Catalunya, i serà la mateixa que tingui Vox i que tingui UPyD i que segurament molta part dels socialistes tingui. O sigui, hi ha el fenomen aquest de la Susana Díaz, de la nova presidenta d'Andalusia, que al final són les mateixes tesis del Partit Popular, és exactament el mateix. I el PSOE ha de fer els equilibris per l'altra banda, no? Intentar a vegades que no són tan espanyolistes com alguns pretenen que siguin. És un joc i l'un per l'altre s'intenten complementar. No tenen cap mena de problema. Bueno, una cosa, els diputats al final són professionals de la política. Ells sí que saben separar el que és la seva feina del que és la seva vida o el que poden ser les relacions. A vegades et sorprèn que hi pugui haver diputats d'algun partit català casats amb algun partit espanyol, on saps que ideològicament estan a anys llum. Això és molt sorprenent, però passa. Suposadament s'han enamorat. Això és un extrem, òbviament, però no, una cosa són les declaracions i els debats que puguis fer dins l'hemicicle i l'altra són les canyes que et puguis prendre fora de l'hemicicle, perquè al final tothom està d'acord que s'ha de fer pedagogia, segurament per una banda més que per l'altra, per la banda catalana. No hi ha cap mena de problema de relació entre ells, al contrari. A veure, aquí hi ha un problema, que és que el govern espanyol va tard amb tot. I aquest és el problema que fa anys que estem acumulant. No van entendre en el seu dia què va passar amb aquella sentència històrica contra l'Estatut de Catalunya, provocada precisament pel Partit Popular. Llavors hi ha una manifestació històrica d'un 11 de setembre a Barcelona que des de Madrid s'intenta minimitzar tant com es pot. Allà salten totes les alarmes per alguns, però no per part del govern espanyol. O sigui, el govern espanyol en tot aquest debat va com a mínim un any tard, i va més, però com a mínim un any tard. Per què? Perquè ja no sigues a temps a moltes qüestions. Llavors, per exemple, què ho demostra? Que de cop i volta Catalunya passa a ser la primera preocupació un cop la crisi sembla que està superada. Això es veu molt en els argumentaris dels partits polítics. O sigui, per exemple, l'argumentari que reparteix cada dilluns a tots els seus càrrecs al Partit Popular, i això inclou també tertulians, gent mediàtica. Els grans temes són buscar frases perquè cali aquest missatge contra la consulta. Quan aquests missatges fa 3, 4, 5, 8, 10, 12 mesos eren superació de la crisi, s'ha de treballar pel que és important i tota la resta era secundari. Ara no. Ara Catalunya és el que està ocupant més tota la gestió dels partits polítics. Ara fa uns mesos va venir el president francès a Madrid, Moncloa. Es va reunir amb François Hollande. Rajoy, clar. Aquí hi ha hagut un canvi del govern espanyol molt clar de la política d'exteriors, claríssim. Inicialment el tema era silenciar-lo tant com es pogués, perquè no s'internacionalitzés, i en el moment que la Generalitat fa la seva feina, que és un dels objectius, saber què passa però que ho sàpiga tot el món, el govern espanyol desperta i diu ara ens hi hem d'oposar, i és quan activa tots els mecanismes a través de les ambaixades, que això és una estructura espectacular. Fins al punt, per exemple, que Rajoy sempre havia intentat que no se li preguntés per tot el tema català, i de cop i volta és ell qui demana que li facin les preguntes.
Això ja, el súmum del súmum és el dia que ve François Hollande a Moncloa, que després vam saber que Rajoy el que volia és que Hollande es mullés. Sí, Hollande, quan surt de Moncloa, se'n va a un despatx a reunir-se amb uns altres polítics. Jo m'hi vaig trobar al cap d'uns dies i em diuen textualment: com arriba l'Hollande a casa nostra? Dient-nos que el Rajoy li va demanar durant l'entrevista 3 o 4 cops que, si us plau, posa't textualment i amb molta fermesa la independència de Catalunya. I quina és la sorpresa? Que Hollande diu: no, jo no m'hi poso, és una qüestió vostra. Què ha passat aquí? Que el missatge del govern espanyol va ser que tota Europa digués que això era un problema intern d'Espanya. Tota Europa va claudicar amb aquesta idea, amb aquesta teoria. Llavors què passa? Que el problema és al revés, que ara quan el govern espanyol està buscant la complicitat d'altres estats per rebutjar precisament tot el debat del dret a decidir, ja no la independència, sinó la consulta, després que alguns països hagin defensat que es pugui votar, ara es troba que és un problema intern i que tampoc té aquesta ajuda d'Europa per intentar alimentar la cultura de la por, que al final és l'única estratègia que té el govern espanyol. Però el problema és que els tractats internacionals no són prou clars. Llavors aquí estem amb el tema de sempre, que és la lectura que en vulguis fer tu d'una llei. I a partir d'aquí necessites un jutge que ho faci, un polític no ho pot fer-ho. Tu ets un ciutadà europeu, si tu ets un ciutadà europeu de cop i volta en quedes exclòs. Per què? Per un tema de sobirania. Això no hi ha lloc que et digui que sí ni que no. Contrari, tu ets un ciutadà europeu i per tant tens uns drets, no? Llavors, òbviament, aquí tothom el que fa és llegir la llei com ell vol i sobretot interpretar-la, perquè els tractats no són gens clars. La voluntat política d'uns i altres, el debat sobiranista a Escòcia fa anys i panys que existeix. Ja està, de cop i volta volen acabar amb aquest debat. Aquí és veritat una cosa, el que es diu des del govern espanyol i el que es diu des dels cercles de poder d'Espanya és que Cameron accepta la consulta perquè sap que la guanya. Això vol dir que Escòcia continuarà vinculada a la Gran Bretanya. Que si no la guanyés no hagués acceptat el referèndum. És igual, això no ens interessa, però allà hi haurà un exercici democràtic que és el que es pretén emular. El govern espanyol també té una lectura molt curiosa del per què ells voten i en canvi a l'estat espanyol no es pot votar, que és la Constitució. El fet que hi hagi una Constitució per una banda, que és el cas d'Espanya, i allà no en tinguin. Al final estem amb el de sempre, la Constitució és interpretativa i si la interpretes d'una manera concreta te la pot permetre sense cap mena de problema la consulta. I si no la canvies, que tampoc hi hauria d'haver tants problemes. Sí, però això és el que us deia al principi, no? Que la lectura que fan ells de tot aquest moviment és que no és un moviment ciutadà, sinó que és un moviment polític, abanderat per Artur Mas i amb partits independentistes que li fan de comparsa. Aquest és el problema de diagnòstic que hi ha des del principi al govern espanyol. I és el mateix problema que tenien els socialistes fa 2 anys i que al final han entès que no, que això va de veres.